Aquesta sala ocupa, diguéssim, el que és el perímetre, de manera que crea aquest recorregut circular a través de diferents estadis, no? Que van des de la negació, acceptació, llibertat, reafirmació, etc, etc, no? Perquè vull que el propi públic se submergeixi dins el mateix viatge, no? Diguéssim, que he fet jo en aquest cas, i bueno, que en realitat fa cadascú, no? Des de la seva vivència, des de la seva subjectivitat.